Pues a mi m'agrada molt el patinatge, m'agrada molt també pintar, dibuixar, fer bàsquet, fer teatre en la falla, fer playback en la falla i fer jotes en la falla. Pues ara mateix no el sé perquè ara estic en la nube i ara mateix pues no sé, a lo millor en mi amabilitat, no sé. Sí, clar que sí. Pues moltes emocions i molt amb nervios, un poc de nervios i molt xulo. Ha de ser responsable, amable, oberta a l'hora de parlar amb els altres i també heu de ser, té de tindre sempre la sonrisa en la cara. Pues ara mateix no sé. Sí, la crida. Un poc perquè tens que fer un discurs bastant llarg. I la crida perquè estar allà dalt deu de ser molt emocionant. El millor, l'exaltació, perquè te posen la banda. I te quedes com soc jo. I és molt xulo.